Per què hi ha grans superfícies que prefereixen destruir el que no han venut en comptes de donar-ho? Als nostres països, el malbaratament d'aliments és un costum que té molts costos i unes conseqüències que encara no s'han valorat prou bé. El planeta produeix aliments més que suficients per tots els seus habitants. I no obstant això, prop de 1.000 milions de persones passen gana al món. A casa nostra, diversos col·lectius han alertat que cada cop hi ha més famílies que passen gana. Desenes de persones recullen cada nit el menjar que llencen al supermercat. Llançar o compartir.